Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. L'escola Lutgarda Don Gata Rongai de Kènia ja està en marxa. Una escola enmig d'un barri realment tan perillós i tan pobre. L'ONG Mans Mercedàries ha fet possible que aquest centre d'infantil i primària, per fi, ja tingui totes les aules disponibles després de finalitzar la darrera fase de construcció. Una escola necessària per acollir a mig miler d'alumnes amb l'objectiu que fins ara era difícil d'aconseguir. Aquesta idea d'importància amb l'educació, que l'educació ens fa lliures i ens crea la possibilitat de triar, com deia Lutgarda. Un inici festiu que va començar amb una excursió al Parc Nacional de Nairobi de recuperació d'animals. I vam començar a pujar tota la canalla, quasi bé 200 criatures, des de P3 fins a quart de primària. Tots els professors i professores, treballadors i treballadores de l'escola, les nostres Sisters of Mercy i les voluntàries i voluntaris del 28è camp de treball. I una sortida molt esperada per tots els nens i nenes. Els nens no hi van mai d'excursió i, per tant, era un dia excepcional. Després d'un dia de visites als animals i de festa van tornar a l'escola on van destapar la placa d'inauguració. Montse Torres alaba la tasca de les voluntàries. Les nostres mercedàries missioneres són persones increïbles que sempre estan al costat del més necessitat. I agraeix la col·laboració de tothom. Socis, els col·laboradors, a tota la gent que havia fet possible que hi hagués l'escola, a l'Ajuntament de Martorell, a l'Ajuntament de Sant Feliu i a totes aquestes persones anònimes que ens han ajudat. A més, 2 nens de l'escola van fer un parlament en nom de tota la resta. D'agraïment i de dir-nos que ens estimen molt i que ens recordaran sempre. Va ser molt emocionant. En aquests moments es troben a Kènia, a més de Torres, Ton Tusset, president de l'ONG, i 8 voluntaris del 28è camp de treball que du a terme Mans Mercedàries a aquest país africà.